Dins del conjunt monumental de la Seu Vella, el claustre destaca per les seves dimensions i bellesa. La seva construcció s'inicià al segle XIV, gairebé 30 anys després de finalitzar la basílica. La cara de 5 finestrals oberta a l'horta lleidatana a mode de mirador el fan visible des de l'exterior. La seva forma és lleugerament trapezoidal. Un pati central dóna lloc a les 4 galeries. Les cares mostren esvelts finestrals calats de variada ornamentació, desiguals en el traçat i desiguals en la grandària. La galeria que toca a la façana de la catedral fou la primera en construir-se i presenta encara una decoració senzilla, bàsicament romànica. Columnes monolítiques, capitells treballats amb els mateixos motius de l'interior de la basílica, i una ziga-zaga envoltant tota l'arcada. Les altres galeries són plenament gòtiques, amb arcs ogivals de traços estrellats. Els capitells d'aquestes galeries gòtiques estan finament treballats amb motius vegetals i zoomòrfics. Del conjunt que formen els finestrals, destaca singularment el de les palmeres, d'influència morisca, on les fulles de 7 esveltes palmeres formen, a l'entrecreuar-se,
uns magnífics ventalls ogivals. L'arc central del claustre és el més bellament acabat. La figura de Crist Majestat, envoltada per una doble estrella de David, ocupa la part central de l'arc. Cal destacar també la bella factura del conjunt de la crucifixió. A l'interior del claustre es conserven les portes plateresques de l'avantsala capitular i de Santa Maria l'Antiga. L'estil arquitectònic plateresc fou desenvolupat entre els segles XV i XVI. Aquestes portes són un testimoni actual de les intervencions produïdes posteriorment a l'època medieval. Abans de deixar el claustre, fixem-nos en les claus de volta on conflueixen les nervatures que suporten les voltes de creueria. I en les gàrgoles, que són els canals per on vessa l'aigua de la pluja recollida a la teulada i que estan esculpides representant éssers mítics i monstruosos. Una mirada atenta ens permetrà descobrir encara els signes dels picapedrers marcats a les pedres. La porta que dóna entrada al claustre i a tot el conjunt catedralici és la dels apòstols. Construïda entre finals del segle XIV i principis del XV, aquesta gran obra gòtica havia de ser la culminació d'unes obres monumentals que s'havien allargat més de 2 segles. Flanquejant a banda i banda es poden veure els pedestals que sostenien les majestuoses estàtues dels 12 apòstols. Tant els pedestals com els dossers que cobrien els apòstols estan treballats amb filigranes del més pur estil gòtic. Tot el portal
és emmarcat per 4 majestuoses arquivoltes que formen un extraordinari arc apuntat. Per alleugerir les seves grans dimensions, fou decorat amb 68 figures d'àngels, tot seguint la direcció de l'arc. Actualment, només resten les peanyes d'ossers que els contenien. Al pilar central de la porta, al trencallum, sobre l'esvelt pedestal, hi havia la imatge de la Verge del Blau, mutilada juntament amb les estàtues dels apòstols durant la Guerra Civil de 1936. El timpà, la superfície que queda emmarcada pels arcs sobre la porta, mostra la figura de Crist en el judici final. Fou esculpida a finals del segle XIV. A partir d'aleshores, el portal s'anomenà també Porta del Judici. El darrer cos de l'edifici el constitueix el campanar. Aquesta torre campanar de 60 metres d'alçada, de planta octogonal i de construcció clarament gòtica, fou bastida durant més de 50 anys entre els segles XIV i XV. Consta de 2 cossos diferents. El primer, de dimensions més grans, i un segon, de diàmetre més petit, format per un templet i una galeria transitable que serveix de mirador. Els finestrals del primer cos alleugereixen aquesta sòlida construcció. En disminuir el gruix dels murs, els finestrals augmenten en tamany i esveltesa. El primer cos acaba en una cornisa decorada amb gàrgoles esculpides. I pinacles, elements arquitectònics terminals acabats en punta. El templet té uns finestrals ogivals més amplis que li donen esveltesa. Els pinacles i gablets, elements terminals arrodonits, que surten de cada cara, posen el punt final al campanar. Pugem-hi, doncs, i amunt ja ets dalt.
Ara, esperit, si et sents d'àguila al cor, pren revolada, que ja ets a mig camí de l'infinit.